Hola! Estic gravant en el poble, en la casa del poble. Li he dit a mi abuelo, no passes per darrere, per favor, abuelo. Què vas a gravar? Què? Un vídeo. Però on? Això aquí he perit? No, parlant. Ja. Espero que estigueu molt bé, millor que jo, que tampoc seria massa difícil. Estic un poquet estressat. Me'n vaig a Barcelona, l'any que ve anava a viure allà perquè vaig a fer tercer de carrera en Barcelona. Ah! A tot això me n'estic adonant que m'he pintat les celles superfosques. Les meves celles normals tenen este color, que és natural, i em veig un poc com si fos Groucho Marx. A tot això ens acompanya un ambient super luxós, que és el del poble. Sentiu els pardalets? Però bueno, anem al tema. És un tema que podia enfocar-lo com un tema molt seriós, perquè hi ha gent que pateix de veritat, però com els meus vídeos no són seriosos i només faig que fer, o intentar, sobretot intentar fer paròdia, intentar prendre'm les coses de manera més irònica possible, i faré això en el tema d'avui, que són els haters, una bona persona hatejada que he sigut. Llavors, en el vídeo d'avui el vent també mos acompanya, us donaré 10 consells per evitar un hater, per evitar estar malament per una persona que no coneixes de res. I abans de començar, també m'agradaria dir que totes aquestes persones que tiren hate, odi, que estic un poc fins al monyo dels anglicismes, són elles les que estan malament per dins i que volen fer sentir malament a una altra persona. Mai he entès la finalitat de fer sentir malament a altres persones, ja siga anònimament o públicament. Em pareix que és d'estar un poc podrit. Una coseta que se m'ha oblidat dir abans és que tot el vídeo no va dirigit cap a mi, sinó va dirigit cap a tothom que tinga una persona que el critica, ja siga un compte, una persona que no té cap repercussió social i que té pocs seguidors, des d'una persona que en tinga moltíssim. Anem en els consells. Primer és saber diferenciar entre una persona coneguda i una persona desconeguda. I el segon consell és saber diferenciar entre comentaris positius i negatius. Dins d'aquests dos consells hi ha 4 combinacions possibles de persones. El que a mi més m'agrada i és el més positiu són les persones que et coneixen i que et fan comentaris positius. La família, els amics, fins i tot companys de Malaya, que els aprecien i que t'intenten ajudar. I això crec que són els comentaris més positius. La segona combinació són persones que no et coneixen, és a dir, persones desconegudes que et fan comentaris positius, que crec que també són superimportants i sempre s'ha d'agrair. I crec que aquesta gent també es mereix com un reconeixement de gràcies a vosaltres. Això que gràcies a aquestes persones, a les 4 persones, en el meu cas, que veuen els meus vídeos, jo faig vídeos. En tercer lloc tenim a les persones que fan comentaris positius i que no coneixes, que crec que són de les que més haurien de passar. A mi m'han arribat a insultar en TikTok des d'un compte que es diu Viva la cabra de la legión i tenen una foto amb una cabra. Això, com voleu que m'ho prenga en sèrio? Tots aquests comentaris que no sabem d'on ixen, no vos els cregueu, passeu d'ells. La quarta opció possible són les persones que et coneixen, persones conegudes que tu coneixes, que et fan comentaris negatius. Òbviament no m'estic referint a amics, perquè els amics mai farien res per fer-te mal. En el meu cas m'estic referint, per exemple, soles a exparelles i a amics o amigues d'exparelles. Aquests comentaris són els que més ens haurien de fer mal, perquè són persones conegudes que intenten fer-te mal i en lloc de mal fan pena, perquè si tu has tingut alguna relació amb qualsevol persona en un passat, us heu estimat o el que siga, i veus que ara tu estàs fent una cosa i estàs super contenta i veus que públicament no tenen cap vergonya de criticar-te, d'insultar-te o fins i tot de retuitejar coses que malparlen de tu, fan pena i llàstima. Vos ho confesse, un poc de morbo, perquè quan m'assabente d'això, que òbviament ho fan perquè m'assabente, jo no em quedé callada, perquè no em puc quedar-me callada, vaig a la persona en qüestió i li agraïsc que m'hagi donat el rebombori que m'està donant, perquè el que no se n'adonen els haters, és que gràcies a ells la gent creix. Perquè quan una persona és criticada massivament, que torna a dir que no estic parlant de mi, tant de bo algun dia arribi tan lluny que siga criticada massivament, la gent continua coneixent-la. A aquest punt li vull dedicar estos primers minuts als meus haters que sé que m'estan mirant, perquè una cosa que fan els haters és odiar-te molt però estar al loro del que estàs fent, i jo sé que ara m'estan veient. Dit això, no vos vaig a donar més temps i anem a passar al tercer consell. El tercer consell és saber agafar la intenció del hater.
pot ser una persona et diu canvia el teu contingut que avorrixes. Tu t'ho agarres molt a pit, però pot ser la persona t'ho està dient de veritat perquè és una persona a la qual li agrada el teu contingut i vol que continues en aquesta línia i t'està donant una recomanació. Hem de saber que darrere de cada pantalleta hi ha una persona i que cada persona tindrà una manera d'expressar-se. A tot això us conto una anècdota. Jo fa uns mesos estava molt a la defensiva en Twitter i vaig posar un tuit preguntant quin era l'insult que més us afectava. A mi, diglòssica. I em van contestar pesada. Llavors jo vaig dir pesada i, pobra xica, li vaig dir del mal que s'havia de morir. I després una amiga em va dir, Gala, que l'insult que a ella més li molesta és que li diguen pesada, no que tu siguis una pesada. Em vaig disculpar moltíssim, em sentia super malament perquè m'ho havia agafat super a pit, no era cap a mi. Llegiu abans de tot el comentari, el context, per no haver malentesos com el meu. El quart consell és que continues fent el contingut que tu vulguis. Si hi ha moltíssimes persones que et diuen canvia el contingut, no m'agrada, però tu no et sents a gust al que el proposen, continua tu. Si hi ha 4 persones que estan mirant-te de veritat, crec que és millor que t'estiguen mirant i aquests 4 que 10.000 per una cosa que no estàs a gust fent. Sempre has de ser fidel al teu contingut i a allò que tu estàs a gust. El 5è consell és que sempre hem d'intentar contestar des d'una manera educada. És cert que tothom té dret a enfadar-se i a saltar i a rebentar, però també hem de saber que si alguna de les dues persones que està discutint té alguna cosa a perdre, eres tu, perquè eres la persona coneguda i pot utilitzar la conversa o el que esteu tenint en aquest moment de baralla en la teua contra. Per tant, hem de ser intel·ligents i hem de saber no entrar en baralla. El 6è consell és que hem de ser objectius i hem de reconèixer els nostres errors. Per exemple, si moltes persones estan d'acord en que has fet alguna cosa mal, autocrítica, digues, potser sí que ho estic fent malament. Si tens algun comentari homòfob, racista, masclista... El consell número 7 va en relació amb els anteriors. Si contestes algun comentari, per favor que siga des d'un punt de vista irònic i utilitza la intel·ligència de l'humor. A mi fa 2 setmanes em van criticar per Twitter i em van dir, hòstia, que gena que dona la Dulceida valenciana. Jo li vaig fer retweet, vaig comentar, em vaig riure moltíssim, li vaig parlar a la persona en qüestió, vam mantenir una conversa, em va caure fenomenal. El que vaig dir és que si alguna vegada m'han de comparar en alguna persona, per favor, que no siga Dulceida, que no m'agrada. Este consell, el número 8, crec que és dels més importants i és que no us heu de mostrar mai dèbils. A no ser que fora molt greu i que de veritat vulguera denunciar una situació ja més d'acosament, mai faria públic qualsevol tipus de baralla amb una persona que no conec. Per això no us heu de mostrar dèbils perquè és el que volen. El que volen és fer-vos mal, que és que tampoc entenc la finalitat, que és que no heu de permetre que unes persones que no sabeu qui són us facin mal a través de comentaris sense cap tipus de rerefons. Per tant, no publiqueu res que tinga relació amb els haters si esteu passant per un moment d'estrès o d'ansietat o el que siga i aneu a alguna persona propera vostra i que us ajude. Consell número 9. No contestes mai a un missatge privat d'un hater i bloquejar. Bloquegeu si cal perquè no us molesten i no contesteu perquè, com ja havíem dit abans, poden ser missatges utilitzats en la vostra contra. L'últim consell, i és el meu preferit, és que hem de ser nosaltres els nostres propis haters. El hater número 1, per això quan algú em critica li dic, mitja merda, tu què vas a dir-me a mi si jo sóc la persona més exigent del món? Sóc una persona que li costa molt sempre estar al 100% contenta amb si mateixa perquè sempre vull com fer-ho tot un poc millor, arribar al meu límit i totes aquestes merdes d'autoexigència que al final no arriben en res. Per tant, quan a mi em critiquen, tranquils, tranquil·les, que jo ja l'he passat el filtre de Gala, que no puc tindre major hater. Aleshores, l'autocrítica és un punt molt important i sempre present, però en qualsevol aspecte de la vida. Autocrítica i sigues el teu hater number 1. I estos serien els 10 consells. Espero que us hagin servit. La veritat és que jo estic molt contenta perquè cada vegada que anava donant el consell anava com fent autoreflexió, perquè tot això que diguem després potser no ens ho apliquem tant, sobretot en lo de no contestar, passar, no prendre-s'ho tan en sèrio. Doncs jo potser sí que me'ls aplicaré a partir d'ara una miqueta més. Així que si no us ha servit, almenys que sapigueu com funciona un poc tot el tema dels haters, que per favor no produïu hate, no produïu odi i produïu sempre amor, que és el tema que més m'encisa en este món. Ni capitalisme, ni política, ni poder. El tema que controla el món és l'amor. Ens veiem la setmana que ve. Un like, un comment, un hater, un follow, el que siga.
deixem Què t'ha de endur gravar? pel vent. Si ens traiem la roba és quan tenim superpoder.